Quan l'aigua brolla i vessen els somriures. Quan la vida t'ensenya què és l'entusiasme i la tradició. Quan el cor et porta a endinsar-te en nous horitzons. Quan flueix i el cos t'ho demana. El nostre poble t'ha ensenyat que tot el que neix de l'interior has de deixar que surti. Caldes de Malavella, surt de dins.